Com a guia em vaig formar en l'agrupament de les guies de França que existia en la capella francesa d'aquí a Barcelona, que en un moment donat la germanor de noies guies, que malauradament ha desaparegut, em van demanar que si els hi volia fer de comissària internacional, i que en aquell moment ja existia la DDE a nivell de nois i s'estava gestant des de la base, però absolutament des de la base, la necessitat de que sortís un moviment paral·lel. La col·laboració i el canvi d'experiències i de vivències amb els minyons doncs es va fer molt més fluida. Tant va ser així, que t'estic parlant del 68, doncs que el 77, amb el Josep Maria Martorell, que llavors era el comissari general, doncs vam veure que era absurd anar continuant separadament a la mateixa casa, amb els mateixos agrupaments, moltes vegades doncs, que convivien en els mateixos caus, i vaig dir, va, Josep Maria, hem de fer el pas, hem de fer el pas a la coeducació. Però jo posaré una condició, i és que tots els càrrecs han de ser compartits i dobles, perquè si no, de mica en mica, les dones es quedaran a casa i els homes seran els caps d'agrupament i els nois seran els caps d'unitat, i de tant en tant sí que hi haurà una cap de caravel·les o de no sé què, però no, això no pot ser. I això es va aprovar estatutàriament i n'estic molt satisfeta d'això, molt, molt, molt. Jo crec que a hores d'ara continua sent un moviment atractiu per a la joventut, però hi ha molts més atractius que segurament capten a la joventut o que els atrauen. I no deixa de ser un moviment que demana molt voluntariat, que demana molt esforç, que demana molt l'entrega i, per tant, que demana un compromís, i no tota la joventut està disposada a entregar-se i a donar aquestes hores de la pròpia vida al servei d'una comunitat, al servei d'un país, al servei dels altres, i això és un repte que reps molt més que no dones, i això no n'ets conscient quan estàs fent de cap, però ho constates, i tant si ho constates. Ho fas perquè vols, perquè creus que val la pena, i perquè no esperes res a canvi. I reps molt més del que t'esperes. Coneixes la gent de com viuen, de com estan, en quines condicions, i a vegades gent molt senzilla. Jo tinc amigues a Brasil que a hores d'ara encara són amigues, però profundes, i vaig ser l'any 2006 com a presidenta d'una fundació que m'he dedicat una temporada llarga de desenvolupament a través de la cultura, i vaig agafar el telèfon i vaig dir, Lucia, vou para o Brasil, tem você um lugar para mim? Claro, Dona Rosa, onde vai ficar se não em casa? Ja està. Sincerament, en aquell moment em va agafar absolutament desprevinguda, perquè vaig pensar en el pare. Perquè encara que no l'he conegut, el porto dintre, suposo que aquest sentit de país i de servei al país l'he heredat. Som dos germans, l'altre que viu, que és el Ramon, i jo, que som els que més polítics hem sortit. I només puc donar-los les gràcies. Donar-los les gràcies i especialment al comissariat, i sé que ara ho dieu d'una altra manera, però per mi és el comissariat general i a tots els responsables pedagògics d'haver tingut aquest reconeixement a una persona que en el fons no em coneixíeu, o
que em veu conèixer arrel d'aquella trobada de caps, arrel de l'Assemblea General, i haver tingut aquest reconeixement a posteriori d'una feina feta és molt d'agrair, i que jo els diria a ells que tant de bo el dia de demà se'ls reconeixi la feina feta. Val la pena treballar pels altres.